als Jardins del Vallès. És una de les ubicacions noves d'aquesta festa major d'enguany i estrena aquest espectacle, Desafío Flamenco, organitzat pel CPA. Ara mateix estem veient una actuació musical amb tota la gent que ho està vivint de manera molt atenta. Així que anem a veure què ens ha preparat el CPA i aquest espectacle, Desafío Flamenco. Hablo con mi Dios, me digo que me parece mentira.
HP, Catalana Occident, Delicatessen Argentina, Eurofragans, Sorea i Momentis us han ofert la programació especial de la Festa Major de Sant Cugat.